bon dia a tothom, benvinguts, benvingudes. Aneu-vos apropant aquí al, a on estem en el micròfon, que donarem començament a l'acte. Bé, jo vos vull dir unes paraules, però després parlaran companys del territori, que es dirigiran a tots vosaltres explicant-vos una mica les seues vivències i les seues experiències a la carretera. Vos vull fer 5 cèntims de com està la situació. Mireu, l'any 2020 se tenia que haver aprovat el traspàs de la carretera a la Diputació, perquè en aquests moments la titularitat de la carretera és de l'Ajuntament de la Ràpita i de l'Ajuntament d'Amposta. És un camí rural municipal. O sigui que quan diguem carretera de la Vergonya ho diem malament. Hauríem de dir camí de la Vergonya. La vergonya que hauria de fer-los als ajuntaments de la Ràpita i Amposta de tenir una infraestructura en aquestes característiques. O sigui, un desastre. Bé, això és un primer dels despropòsits, però n'hi ha molts, jo us ne faré, ara us n'explicaré un altre. És que fa uns mesos, quan s'apropaven les eleccions municipals, va hi haure aquí a la Ràpita un acte on es va fer la presentació d'un projecte d'arranjament de la carretera. Ho van fer l'alcalde d'aquell moment, Caparrós, i l'alcalde d'Amposta, que encara ho és ara, Adam Tomàs. Aquell projecte s'haurà quedat en un calaix molt, molt amagat, perquè ara us explicaré i entendreu que pensem que no es durà a terme pues, aviat. Lo que és el tercer despropòsit és que la Diputació de Tarragona ha aprovat una cosa que li diuen Pla Zonal de Carreteres. El Pla Zonal comprèn actuacions a les carreteres de la província des de l'any 2023 al 2035. Nosaltres, el camí carretera, estem inclosos en aquest projecte, però quina ha estat la nostra sorpresa quan hem vist que hi ha prioritats de grau 1 i grau 2 en les quals no estem inclosos. Ara enteneu perquè he dit que la carretera, el projecte de l'arranjament de la carretera continuarà en un calaix, creiem que per molt de temps. Per tant, nosaltres demanem als nostres polítics celeritat, contundència en arreglar aquesta carretera. Demanem seguretat pels que vivim aquí, pels que hi treballen, pels que hi estudien, pels que investiguen, pels que ensenyen, pels que venen a visitar-nos. És una carretera de territori, perquè és l'entrada al Delta i no pot estar en aquestes condicions. I per últim, dir-vos que volem ja una carretera digna. Ara passaré la paraula als companys que us he dit. En primer lloc parlarà Marcel Matamoros, que el veig allà. Quina sorpresa, Marcel! Vine, parlarà Marcel Matamoros, que és president de la Càmera Arrossera del Montsià. Gràcies per venir, Marcel. A tu, Anna. Bé, jo crec que Anna ja ho ha explicat tot molt bé, no? El que és un camí és curiós, encara que sigui un camí no té per què... Encara que sigui un camí no té per què estar en aquestes condicions, perquè tenim camins que estan millor que no pas la carretera aquesta. El que és veritat és que fa molts anys que estem en aquesta situació, no? de que la carretera la tenen que arreglar, que si és de Diputació, que si és de l'Ajuntament. Lo trist és que els veïns i la gent que la utilitzem són els que estem sofrint les conseqüències. No? Nosaltres des del sector primari, quan es comença la sega i totes les feines del camp, la veritat que és un calvari, no? Anar per aquesta carretera en el perill de tots els veïns de les poblacions. I jo el que penso és que al final hi haurà una desgràcia molt gran perquè la gent se'n dona compte de que aquesta carretera és un perill. No? L'administració segueix sense fer res i jo crec que ens falta encara mobilitzar-nos més i intentar que se'ns escolte. I crec que al final ho aconseguirem, però haurem de ser constants i potser ens falta una mica la constància d'anar matxacant a les administracions. Per mi res més. Molt bé. Gràcies, Marcel. Ara vaig a cridar a Amadeo. Amadeo, molts dels que esteu aquí el coneixeu. Ell és empresari del món turístic i la restauració. Vine. També vos explicarà una miqueta el seu patiment. Hola, bon dia a tothom.
Bueno, tal com ha dit aquí la companya, jo estic al Poble Nou, soc del Poble Nou i tenim allí les nostres empreses. En particular, el que estem aquí batallant pel tema del camí, jo considero que, a part de que som empresa, no és només això, és els veïns que ens posem en perill cada dia i les persones que passen cada dia per la carretera, perquè no tenim més remei, perquè és el nostre modus vivendi, la carretera o camí, pues això és veritat. Però a la vegada, pues, jo crec que els polítics o a qui li toque té que ficar ja mans a l'obra, perquè això ja fa massa anys que va. És una reivindicació que fa massa anys i que tenim que procurar tots que vagi endavant. Jo en particular me dedico, a part del restaurant, tenim albergs, fem activitats sobretot en escoles, en autocars, en tot, i us asseguro que cada vegada que té que venir un autocar o que tenim que traure 20, 10, 40 bicicletes evitant lo màxim la carretera, però no la podem evitar del tot, us asseguro que és un sofriment continu. I això, pues, tenim que fer tot el que poguéssim per evitar-ho. Jo crec que ja toca, perquè, com us he dit, són molts anys de lluita, i ahir vosaltres ho sabeu més que ningú, i ja crec que, tal com ha dit la companya, la prioritat d'aquesta carretera tindria que ser més que 1 i més que 10, perquè n'hi ha carreteres aquí al Poble Nou, hi ha, bueno, més que al Poble Nou, al Delta, que no tenen el trànsit que té esta i que estan molt millors, no sé per quin motiu, perquè tots coneixem el Delta i tenim, per exemple, no molt lluny d'aquí, el que nosaltres, els d'aquí, diem el camí del Pas, que considero que està més ben arreglat que esta d'aquí, i no passen ni un 10% dels vehicles que passen aquí, perquè esta carretera ara s'ha convertit en un eix per a tothom, pels treballadors, pels veïns i, bueno, i pel turisme, que també actualment és la nostra font de treball i de molta gent que estem aquí, d'acord? O sigui que també jo, per la meva part, com a veí i com a empresari, pues, també us dono les gràcies per la força que esteu fent i que estem fent tots, d'acord? Pues, moltes gràcies. Gràcies, Amadeu. Ara vull cridar a Llorenç Navarro. Llorenç Navarro és de la Federació de l'Associació de Veïns d'Amposta. Ell és un lluitador amb el tema de la P7 i sempre ens donen suport. Llorenç. Bon dia a totes i a tots. Bueno, primer que res, felicitar el moviment que esteu portant aquesta tasca. És una tasca dura, perquè qualsevol acció que vulgués fer sempre serà qüestionada per uns i per uns altres. Felicitar-vos a vosaltres per vindre. Això és el més important, visualitzar el problema i així ens fent soroll, així ens fent actes com este, que els mitjans de comunicació venen i és el moment que saben que tenim un problema, perquè els 365 dies de l'any ningú se'n recorda. Si no fem això o hi ha un accident, no se'n recorden. Per tant, només dir-vos que estem permitint que sigui l'únic poble de tota Catalunya que se pot accedir per un camí rural. Se n'han de donar vergonya que tenim gent vivint, gent treballant en perill. I la vida és el més important. No hi ha diners que puguem pagar una vida. Per tant, no deixéssim en mans dels altres les nostres vides. Treballem, lluitem. Sapiguem que això serà una realitat. Estem a prop, a la millor entre Reus i Salou i Cambrils, i allí s'ha pagat 1 milió d'euros per quilòmetre en els fons Generation. Per què? Perquè s'està fent un carril bici. Nosaltres aquí hem pogut permetre que la comunitat de regants possiblement no ha pagat mai en la vida l'IBI de lo que són les séquies. I esta séquia podria estar entubada i colgada de terra a una banda i a l'altra, que hi ha una regadora també entubada, i li guanyem 3 metres de camí. I en aquests 3 metres de camí, esta mare que està patint a casa esperant que vingués un fill o sa filla per la nit, lluitant que no es trobi cap vehicle de cara, això seria evitable. I no estem parlant de molts de diners, que dels diners de l'aigua
se n'han fotut molts de mà a la butxaca, més de 4, i han deixat la Ribera sense seguretat. Necessitem conviure com és realment lo Delta, en turisme, pesca, caça, indústria i la ciutadania. Si això no ho complim, aquí que no visqui ningú. Per tant, pressionem i denunciem que això és una irregularitat i que el món polític que es fica l'americana, perquè els agrada anar en americana, que vinguin aquí a veure com queda una foto. Una foto, s'ha acabat. S'ha acabat la veu? Ah, vale. Ja està, ja. Vale? Vale, no passa res, espera't. No, no, no. És que quan toquem al món polític sempre salta alguna cosa, veritat? Sí. Sembla que no hi hagués censura, però la hi ha. Bueno. Vale, va, ja ho tenim aquí. Gràcies. Però només, i ho tallem ràpid perquè si no aquí ens fotrem de fred, continueu en la lluita, continuem que això ho aconseguirem i només diem una cosa. Nosaltres proposem propostes per a evitar i que no ens diguin que no hi ha solucions. S'estan gastant diners. Estem parlant que ara estem sentint negociacions per a donar un consentiment d'un govern, però s'està parlant de Barcelona, s'està parlant de Rodalies. Ningú està parlant d'aquí de la gent del Delta? No. Aquí de diners no cau ni la pedrea. Per cert, lo Delta està guanyant la mar, però a nosaltres també estem perdent la carretera. Cada dia va caient un trosset de la carretera desfeta en terrossos. Este Delta, esta regressió, també la tenim a la carretera. Continueu lluitant. Gràcies. Ara que vinga, sisplau, Josep Maria Franquet. Josep Maria Franquet és un home molt conegut a les nostres terres. És un lluitador en la defensa del territori i del nostre Delta i li volem donar les gràcies per acompanyar-nos avui aquí. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tots. Hi veig una assistència una mica més nombrosa de la que em pensava, per la qual cosa us ho tinc que agrair. Jo no us ho tinc que agrair, us ho tenen que agrair les generacions futures per aquest esforç que esteu fent. Això d'aixecar-se un diumenge a les 7:30 o a les 8 per vindre aquí i tot això, a vegades se pot fer una mica pesat. Però com ja ens hem trobat en tantes lluites, Navarro, tanta gent que hi ha aquí, doncs bé, és una lluita més. Bé, entrem al tema de la carretera i seré molt breu. Les carreteres i les infraestructures en general, segons un economista anglès del segle XIX, neoclàssic, ja deia que les infraestructures creen economies externes, en general. I les economies externes acaben creant economies internes, que són les empreses, el moviment demogràfic, l'activitat econòmica, etc. Això és molt important tenir-ho en compte, perquè és així. Això vol dir que fer la carretera no la fem per boig, no la fem només per desplaçar-nos, que ja és molt important, és per crear activitat econòmica, que no solament són indústries. Indústries al Delta jo no hi seria gaire partidari, però sí activitat turística, activitat cultural. Això és important. I la carretera ens donaria, la carretera, li dic carretera, perquè això que tenim, evidentment, ja ho he dit abans, de carretera té molt poc. Això és un camí rural d'ús públic, perquè jo ho entenc, no? En termes jurídics seria un camí rural d'ús públic. Bé, hi ha esvorancs, s'ha d'ampliar la calçada, que l'he corregut alguna vegada, s'ha de senyalitzar millor, s'han de fer una sèrie de despeses que normalment les administracions, si no se'ls punxa, no les fan. Jo recordo el que va passar, i molts de vosaltres també ho recordareu, amb la carretera, no carretera, llavors l'autovia Tortosa-Aldea. Fa molts anys, jo estava en aquells moments de regidor de l'Ajuntament de Tortosa, el primer tinent d'alcalde, i recordo que feien 1 quilòmetre cada any feien 1.000 metres, hi ha 10 o 11 quilòmetres de Tortosa a l'Aldea, i havien passat 2 o 3 anys, fem el compte, diuen, cada any fem 1 quilòmetre, això és un desastre, aquesta gent. Això s'anomena inacció administrativa des del punt de vista jurídic. Doncs bé, va venir un conseller aquí que es deia Nadal, que per cert ara torna a ser conseller. Aleshores era conseller del Departament de Política Territorial i Obres Públiques, ara ho és d'ensenyament o d'universitats, millor dit, i va dir, això no pot ser, va fotre un cop de puny damunt la taula, això ho acabo jo en 2 dies.
i no ho va acabar en dos dies, ho va acabar en dues setmanes o en un mes. Els 8 o 7 quilòmetres que faltaven se van fer en un mes o mes i mig, no recordo la xifra, fa 10 o 12 anys això, un mes, potser 14. Us dic això i us faig aquesta reflexió perquè tot depèn de la voluntat política. I aquí no hi ha hagut voluntat política, això és evident. Això us ho han deixat córrer. Heu parlat primer, penso que has estat tu, no?, de que això havia de passar a la Diputació, encara estem esperant que passi. S'havia de fer un projecte entre dos senyors rellevants del territori, i està al calaix, sembla, no? Mos ho temem que està al calaix, i fins i tot mos temem que arriba a bon port, etc. Fa falta voluntat política. I per què no hi ha voluntat política? Perquè són pocs, perquè mos tenen deixats a la mà de Déu, com d'insinuar d'alguna manera el senyor Navarro, etc. Tot un conjunt d'històries. Bé, jo estic aquí perquè m'ho va dir Josep, el meu bon amic Josep, que està molt... Està, hola, hola. Sí, només està per filmar, no està per res més. Però bueno, Josep me va dir que vingués a la meva condició de president del Consell Econòmic i Social de les Terres de l'Ebre, que és un òrgan consultiu on recollim les inquietuds de la gent, les mancances, per a traslladar-les a la Generalitat, perquè de fet, indirectament, depenen de la Generalitat. Jo convido aquí, Josep, no sé si em sents, jo us convido a venir al Consell Econòmic i Social per a presentar les vostres demandes, que són justes, necessàries, equitatives i saludables, com diuen a l'Església. O sigui que us convido a que vinguéssiu allí, a que presentéssiu la vostra problemàtica aviat, en un termini de mes i mig, dos mesos, la propera reunió, Josep. I a partir d'aquí això ho traslladarem a la Generalitat, que ignoro en aquests moments quines competències té sobre el tema, perquè m'heu parlat d'Ajuntaments, m'heu parlat de Diputació. Bueno, al final a veure si es posa la Generalitat en aquest tema, i es posem en sèrio. I si no, ens tocarà fer el que es va fer a l'autopista Tortosa-Aldea, que es feia prendre les coses molt més en sèrio, i anar pegant petades al cul, petades al cul, els que ho tenen que resoldre. Perquè, dissortadament, en aquest país nostre, moltes coses s'acaben arreglant així. S'acaben arreglant així, fent molt de soroll. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Mireu, ara anem a fer el tall perquè, bueno, tenim una hora estipulada en los Mossos i anem a fer el tall. El tall consistirà en anar aquí a la carretera, hi ha molts punts crítics, mils de punts crítics, però en tenim un aquí molt a prop, és un punt que està a uns 300 metres on hi ha pintada una ratlla que si trepitges aquella ratlla te'n vas a la Rosal. I volem, pues, bueno, fer com un acte de protesta d'aquell lloc significatiu. Anirem tots caminant, els tractors tancaran la manifestació i després tornarem aquí, si no us importa quedar-vos un ratet més, perquè encara tenim algunes persones de les nostres terres que ens volen adreçar unes paraules. Vos agrairíem a tots que us quedéssiu perquè ells han tingut el detall de vindre a acompanyar-nos i no estaria bonic que no els escoltéssim. Gràcies i ara aneu-vos posant com us indicaran els companys que començarem a caminar. Ah, bueno, mira, ja hi veig que em comencen a caminar. Poseu-vos detrás, per favor. Gràcies, fins després. A veure, han vingut fins aquí perquè aquí se veu molt clar les línies aquestes falses que han pintat aquest estiu, en molts casos te porten a dins de la Rosà. La línia esta ni tampoc està sencera. La carretera es va trencant i els terrossos que aguanten l'odomàs són trossos de carretera, trossos d'asfalt que es van trencant i van caient baix. Llavors, si un cotxe fes cas a les línies aquestes que han pintat, acabaria baix a la Rosà. Des d'aquí demanem també als Mossos, que n'hi ha alguns, si poden fer un informe de la situació en què es troba aquesta carretera per a denunciar-ho i que els polítics, que són els que tenen la responsabilitat de fer-ho, en algun moment ho facin.
Està molt clar. Si us fixeu en esta línia, això és perillós, això que han fet, pintar una línia per on se suposa que t'has d'orientar a través de la línia i que la línia te porte a l'arrossar. I més avant, si voleu vindre una miqueta més avant, veureu més exemples. Aquí ha caigut un piló que van ficar en teoria per advertir, però ni tampoc hi ha la senyalització que hauria de haure, perquè això, en aquesta situació com està, allí davant hauria d'haver senyals de perill, de que s'estreteix la carretera, però tot això tampoc està senyalitzat. Estava aquí, sí, però clar. Això no sé si es quedarà gaire bé, però així és com està. Que estava aquí? Estava aquí? Estava baix ja. És que això, veieu com està això? Sí, sí, nosaltres ja ho tenim en compte també. Però no som les carreteres nosaltres. Després és culpa que la gent corre massa. Sí, bueno, esperarem un momentet que acaben d'arribar tothom. I acabarem amb els parlaments de la gent que ens ha acompanyat avui aquí. Ara, mira, el tinc aquí davant. Jordi Parés, li passaré el micro, me miren mala cara. Jordi és un, no sé si conegueu, aquí al Delta hi ha un grup de gent que lluiten per la subsistència del Delta i perquè baixen sediments. Associació Sediment se diu. I Jordi Parés n'és el seu president i li donem les gràcies per haver vingut. Jordi, pa tu. Hola, bon dia. L'associació Sediments és una entitat del Delta que treballem i lluitem per intentar salvar el Delta, perquè comencen a arribar sediments i poder avançar en la salvació del Delta. Nosaltres som una plataforma que tenim una cosa en comú molt important, les dues entitats. És que el vent de dalt bufa molt, molt fort a lo Delta i s'emporta totes les paraules. Portem 40 anys sentint plans i plans i plans de defensa del Delta. Cap ni un s'ha materialitzat, encara no han començat a fer res per salvar lo Delta. Vosaltres porteu anys i anys i anys dient que s'arreglarà, que hi ha projectes, que si la Diputació, que si això, i el vent de dalt s'emporta les paraules. Això és el que tenim més en comú, a part segur que tots les dues entitats estem treballant una mica pel mateix. Però és veritat, sembla que el vent nostre és massa fort en aquesta terra. Polítics que venen just abans de les eleccions municipals a dir-nos que ho tindrem tot, que ja està, que es desbloqueja, que la propietat passa a la Diputació, que hi ha un projecte, que ja no hi ha res, són paraules i paraules i paraules. Per tant, només ens toca una cosa, és mobilitzar-nos per salvar el Delta i per tenir una carretera digna en el Delta. Un altre lluitador per les nostres terres, Àngel Porres, ell és ampostí i bueno, ja porta molts anys en la lluita de les carreteres. Àngel. Hola, primer de tot, donar gràcies a l'organització. Tot molt ben muntat, tot molt ben arreglat. Mossos d'Esquadra, tots molt bé, vull dir, ja quan ha arribat l'horeta ja fem nosa, ja mos han de despatxar, ja tots a pegar la volteta, tots cap avall, i ara tots cap aquí, que no ocupéssim la carretera, que ara ja molestem. Jo crec que quan comencem a molestar és quan comencem a tindre resultats. És a dir, mentre no molestem i no fem nosa, a ningú els importa si estem aquí o no estem aquí, o si han vingut molta gent, o si ha vingut el senyor Franquet, o si ha vingut el senyor Navarro, o he vingut jo, o ha vingut qui sigui. No els molesta. Per què? Perquè no hem fet cap molèstia a ningú. Perquè tenim una carretera, ens desvien per allà, i jo crec que la carretera que han desviat està millor que la que estem defensant ara, que ens arreglen. Llavors, al final, el que han fet és salvar vides. Per què? Perquè nosaltres venim aquí a no demanar un capritxo. Nosaltres venim a demanar que se salven vides, que la gent pugui circular i pugui tindre una carretera i viatge en seguretat.
tal com vam fer en la Nacional 340 quan vam demanar que s'hi hagués una via i com estava alternativa, que era l'AP7, poder-se utilitzar en garanties per a salvar vides. I això s'ha demostrat. La 340, morts han baixat quasi a zero, llàstima perquè hi haurà un mort, però al final s'ha aconseguit tindre seguretat. I nosaltres el que estem venint aquí no és a demanar una festa o demanar una plaça, nosaltres venim a demanar que hi hagués seguretat i que la gent pugui circular sense perill de morir quan abans d'arribar al seu destí. ¿Vale? Llavors, no estem molestant, com no estem molestant, pues, ells contents, a ningú los ho fem nosa. El problema està quan gent com nosaltres sí que comencem a fer nosa. I ara cada dia fem més nosa, perquè si no féssim nosa, aquí estaria senyor Adam Tomàs, senyor Chapo, som amiguets, i aquí estirien aquí en nosaltres, perquè els ho preocupa les nostres vides, suposo, no? O almenys els ho preocupa tindre bots o tindre un telefèric que vagi de punta a punta, això sí que ens preocupa, o tindre un barco amarrat allí al riu Ebre, que de moment això sí que us ho preocupa, però la vida de la seva gent no us ho preocupa? Jo sí que me preocupo de que no us ho preocupe. Vull dir, una mica així, no? De que moltes gràcies per vosaltres sortir del sofà, sortir de la vostra zona de confort, vindre aquí i demanar el que realment toca. Que toca és, volem les vides humanes que no caiguen a la carretera. Com heu vist, la ratlla en aquella, això és un dels exemples de la molt deteriorada que està la carretera. No? No hi ha manteniment, no hi ha projecte, el projecte que hi ha no sabem on està, avui per tu, mañana per mi, però l'únic que fan, i si mireu les notificacions de la Diputació, és el canvi de càrrecs. Abans hi havia un senyor que deia Miquel, que se n'encarregava de fer això. Ara ja no està Miquel, ara hi ha una altra senyora. I aquí tots anem cobrant 60-70 mil euros per a no fer res. Llavors, això sí que és preocupant. Però que ens vinguéssim aquí a manifestar i que ens pressionen per a sortir de la carretera, nosaltres ho hem viscut 240 talls. I 240 talls vam fer el de Joan Baldana, vam fer el que ens va donar la gana. Vull dir, per molta Mossos d'Esquadra, jo, per exemple, vaig sol·licitar 240 talls, el meu nom estava als Mossos d'Esquadra. Però m'és igual, jo vinc a defensar algo que crec que és just. I aquí estem fent el mateix, defensant algo que creiem que és just. Per tant, moltes gràcies per assistir. Us emplaço que cada vegada que la plataforma convoque, tornéssim a vindre, i si podeu dir-li al veí, a la veïna, al germà, a la germana, que vagin venint, també arrestarem gent, i com més gent arrastrem, més força tenim. Moltes gràcies, i per la carretera la vergonya. Gràcies. Ara vindrà Jaume Rabassa. Tots els rabitencs coneixíem el seu avi, el tio Rabassa. Ells han viscut i treballat a la carretera durant pues tota la vida. Jo els conec des de que vaig vindre aquí, i ell és Jaume, i ells tenen ara una empresa turística i pateixen pues les mancances de la carretera tots els dies. Jaume, pa tu. Bon dia a tots i a totes. Al final el que vinc a dir és el que repeteixen els meus companys, que la carretera pues està bastant tocada. Ho dic perquè vaig tots els dies i trobo que no la coneix, bueno, mos la coneixem tots bé. Com aquell tall n'hi ha mils i mils, només fa falta baixar una mica més a baix i n'hi ha encara de més crítics. Aquell és un dels més crítics. En què me vinc a referir perquè surto a parlar? Surto a parlar perquè moltes vegades m'he trobat amb els meus clients que venen allí al restaurant i em diuen: Jaume, no sé què, aquesta carretera, què passa? Aquesta carretera és perillosa. A part, si la carretera és perillosa, ja tenim un extra, que són hi ha diversos conductors que també ja van com van, o sigui, ja seria arreglar la carretera i arreglar una mica també pues, les limitacions de velocitat i extra. Al final, tots els anys se fa la mateixa disputa o la mateixa, com ho diria, la mateixa... Com? Reivindicació, i sempre acabem igual. Jo trobo que seria moment ja de que comencéssim a fer algo, perquè si no sempre estirem igual. Vale? I moltes gràcies. Gràcies, Jaume.
jo me penso que no està, perquè ell sempre mos porta els tractors aquí a les manifestacions, és Carlos Carril, que volia que mos digués unes paraules, però me penso que ell i tractors se n'han anat. No està, no està Carlos. Bueno, pues quasi que estem. Ara m'agradaria cridar Ricard. Ricard Lavairu ha estat durant molts anys un empresari del sector turístic. Ell ha portat xiquets i xiquets i xiquets i més xiquets aquí al Delta, al nostre Delta, i coneix molt bé tota la problemàtica de la carretera. Ell conclourà l'acte. Jo només donar-vos les gràcies una vegada més per la vostra paciència, per haver-vos quedat aquí una vegada acabat l'acte, i segurament mos haurem de tornar a veure, ojalà que no, però molt me temo que així serà. Gràcies per tot i fins a la propera. Ricard, despediràs tu l'acte. Gràcies. Bé, sí, més? Bé, simplement, bueno, com ha dit la companya, porto més de 30 anys, ho he portat, que ja he finiquitat, gran quantitat de grups, d'escoles, d'empreses, visites guiades, per tot el Delta. Podria parlar de moltes experiències, males experiències que hem tingut amb aquesta carretera, amb autocars, amb bicicleta, un autocar que mos va abocar fa molts anys, no va acabar de caure, però bueno, vam estar patint. Quan anàvem amb grups en bicicleta, pues, el mateix, grans perills, caigudes, mil històries. Però bueno, crec que tots els companys ja ho han dit pràcticament tot. Aquesta carretera és la carretera de la vergonya. No entenc per què no s'arregla, perquè és un vial molt important a nivell turístic, a nivell privat, per a la gent que viu en tota aquesta zona, i la veritat no ho entenc. No sóc polític, no sóc economista, no sóc urbanista, no entenc d'aquestes coses, però hi ha coses que són molt òbvies, i és molt obvi que aquesta carretera està fatal. No cal afegir res més. Moltes gràcies per la vostra assistència, i esperem, bueno, estic quasi segur, i m'agradaria equivocar-me, que l'any que ve, a la mateixa hora i al mateix lloc, estarem aquí. Però, repeteixo, m'agradaria equivocar-me. Moltes gràcies. Només una coseta. M'ha dit un company que aquí al mur oeste d'aquí de la casa de la Pin ha vist una jaqueta penjada. Si a algú se li ha caigut la jaqueta, que sàpiga que està penjada allà al mur. No, només dir-vos això. Adéu a tots.